I avui vaig a recitar-vos un poema de poemes sense diminutius, que en realitat és com una xicoteta història i conta perquè només hi ha pingüins en un dels pols. En un n'hi ha i en l'altre no hi ha. I segurament vosaltres pensareu, i per què? Si fa fred en els dos, no hi ha pingüins en els dos? Doncs, esta història, este poema, ho conta. I diu així: pingüins en el pol equivocat. La reina de les neus ha organitzat un convit. Al seu palau de gel ha invitat els pingüins. Tots han tret de l'armari el seu millor vestit. Camisa blanca, xupa negra i per baix el xupetí. Portaven l'adreça escrita en una volva de neu. Enllustrant-se les sabates, un l'ha xafada amb el peu. Se n'ha esborrat un tros, allà on posava el pol, i ara ningú no sap si és al sud o bé al nord. Un gran guirigall s'ha armat. Tothom alçava la veu. Al remat ho han arreglat, Joan seu a cara ho creu. I ja us podeu imaginar allò que va passar. Els pingüins se n'anaren al pol equivocat. La reina de les neus estava molt enfadada. Mai una colla tan gran l'havia deixat plantada. Des d'aquell dia nefast estan tots castigats. Els ossos blancs vigilen que per allà no s'albiren. Ja saps per què no hi ha pingüins en un pol. Si vols trobar-n'hi a muntó, no vagis mai cap al nord.